La justícia Igualada està sota sospita. L'Agència Espanyola de Protecció de Dades instat a la Generalitat a obrir un expedient d'investigació als jutjats igualadins. Segons informa la Vanguardia, l'obertura d'aquest expedient és conseqüència de l'emissió d'un reportatge de televisió, on es demostrava que els jutjats de la capital de l'Anoia es vulnerava el dret de la privacitat. El programa de denúncia sensacionalista al diario D, presentat per la mediàtica Mercedes Milà, va demostrar que certs centres judicials es desfanien de documentació sense atendre els protocols que asseguren la confidencialitat de les persones relacionades. Un d'aquests centres era precisament el d'Igualada. És per això que ara l'Agència Catalana de Protecció de Dades ha de decidir si expedienta o no els jutjats d'Igualada. I atenció, perquè aquesta possible falta podria ser considerada greu o molt greu.